l'esquerra o tot igual? Els anys pars es posa en la pata dreta i els anys impars a la pata esquerra, per conveni. K12. I això, si s'ho menja un altre ocell, l'anella no s'hi pot fer mal? O les potes no se'n mengen? Normalment no se les mengen, però per exemple si fos un mussol, se'l mengen sencers, però els mussols ja fan, amb els ossos fan les agoròfiles i deixen anar ossos, plomes, anelles, plàstics. Vale. L'edat, primer, a veure. Igual, no? Igual que els altres, no? Igual que els altres, no té l'any. No té l'any perquè hi ha diferència. Possiblement he agafat tot el seu germanet. Vols un plàtan? Home, claro. Una femella perquè la corbata no li arriba. Això vol dir si és un mascle o una femella o no ho sabem. Però aquest, per exemple, és una femella que és múscules 0-3. Està més... ha pogut menjar més. O fer més exercicis. I de l'ala... són 74 i mig. I la prova... 55 i mig. I de pes, malgrat és una femella, té els músculs ben formats. Possiblement sigui un pes intermig entre les altres. Veus? 17 amb 6. És una femella que està ben... Però més que el mascle, no? No tant com el mascle, però més que les altres femelles. I fins i tot més que algun mascle. Sí, hi havia un mascle petit abans. La Maria la vol deixar. Que pesava un gran menys. No l'apretis, eh? A veure. No has de posar els dits, aquest és el joc, I tu l'agafes per sobre. I ara, quan jo et digui, deixes... No, aquest no és el teu. El teu és el... Era un... No me'n recordo. Obre la mà, obre la mà. Sí, quan tu veus que no tal, has d'obrir la mà i que et marxi. No intentar agafar-lo perquè és quan li fas mal.